I què t'ha semblat la peli? Ha sigut... definir-ho amb paraules complicat, però diria brutal. Acabem de sortir de casa, anem cap al cine ja preparats amb Akai, amb Muro i ara ja ens veiem. El detectiu Conan, Black Iron Submarine. Soc el detectiu adolescent. Pisco, tequila i ara en pinga. Doncs bé, ja hem sortit del cinema, hem disfrutat moltíssim, o sigui, ha sigut increïble. A més, estàvem a la sala 4D, que a més això vol dir que els seients es mouen, surt aire, aigua, fins i tot en alguns moments, quan hi ha explosions es mouen un piló els seients, vull dir, ha sigut una experiència espectacular. Realment ha sigut increïble, estar assegut allà i les típiques escenes de moviment, veure com, notar com es mou el seient, com et donen una patada de l'arran i la notes. Ha sigut increïble, això, sí. Fins i tot la primera vegada que he notat l'aigua m'he espantat. Sí, a més, pensem que és una pel·lícula, que hi ha un submarí, que hi ha molta aigua, doncs clar. Correcte. Dit això, us explicarem una mica com ha sigut la pel·lícula. Si no l'heu vist encara, no seguiu mirant el vídeo, perquè us menjareu spoilers segur. Bé, ha sigut una pel·li en tot el sentit espectacular, o sigui, és tensió rere tensió, emocions a flor de pell, acció, misteri... Bé, és una pel·li que té de tot, és molt emotiva, té moments... No sé, la veritat és que ha sigut molt intensa en tot moment, pràcticament, des del principi fins al final, vull dir que no et dona temps a descansar, pràcticament, i a tu què t'ha semblat? A mi, realment, quan a trama se m'ha posat en el top, no sé si la preferida, però clar, és que podria ser perfectament cànon, això, o sigui, podria passar de veritat, i tota la trama, sobretot l'organització, el tema de la Haibara, m'ha agradat molt. És que fins i tot hi ha hagut algun moment que se m'ha escapat alguna llàgrima. Sí. O sigui que emociona, passen coses molt fortes, no? Que no esperes que una pel·lícula, que normalment són relleno, passin certes coses, involucració dels homes de negre, de coses que es descobreixen, que els homes de negre arriben a descobrir coses. Clar, no t'ho esperes en una pel·li amb... Sí, digue-ho, què hem descobert? Descobrir qui és realment la Haibara i fins i tot descobrir qui és realment en Conan, que això no ho havíem vist en el tràiler, o sigui, sabíem que s'anava a descobrir la identitat de la Haibara, però és que fins i tot s'acaba de descobrir la del Conan, que et quedes al final de la pel·lícula com... Què? Sí, exacte. La veritat és que ha tingut coses molt, molt bones, hem vist molt de l'organització, fins i tot moments... Bueno, els membres de l'organització parlaven entre ells, cosa que no solem veure, interacció entre ells, que també estan molt bé. I veure qui es porta o no es porta amb qui, la rivalitat que hi ha entre en Jin i en Pinga. Realment aquí, moltes vegades en aquests tipus de pel·lis es veu com de connectats estan els membres de l'organització i realment no ho estan tant, no són tant una família com sembla. O fins i tot m'ha fet molta gràcia el moment en què han hagut de parlar la Muro i la Kai, que et quedes com... Sí, sembla que hagin de saltar espurnes, però bueno. Sí, així recalcant els grans moments, les coses que més m'han agradat de la pel·li, sobretot en el final, l'escena que s'està ofegant en Conan, pobre, però arriba la Haibara i el salva, i veure primer el petó. Sí, es fan un petó. Petó, no s'ho perdeu, Haibara i Conan. Però és que a més després, aquí ja sí que ha sigut... Això ha sigut un desputat al cap, directament. Petó. Quan ja estaven fora de l'aigua, ja havien sortit, arriba la Ran, esteu bé, i l'Ai li fa un petó, la Haibara li fa un petó a la Ran, i jo m'he quedat, no pot ser, li acaba de passar. Ha sigut un moment de... Què estic veient? realment? Sí. Sí. I bé, també hi ha hagut moltes referències, també hi ha hagut
referències a Renia Karasuma, compte amb això. Hi ha hagut... Realment és una pel·lícula que dona molt per teoritzar i realment estic pensant de fer unes quantes teories d'aquesta pel·lícula perquè dona per molt. Jo diria que és de les pel·lis més reveladores de l'organització, bàsicament. Bé, és que de fet s'han dit moltes coses sobre l'organització, coses que encara no havien mencionat en l'anime o en el manga. Llavors, clar, o sigui, parlar de Renia Karasuma no és que s'hagi parlat gaire. Sentir comentaris sobre això, sobre en Ram, ha aparegut en Ram... Ha aparegut poquet. Sí. Semblava que havia d'aparèixer més perquè és un personatge que s'ha rebat fa relativament poc i semblava que havia de ser una pel·li que tindria un protagonisme una mica més gran, però realment ha sortit poquet. Així que, bueno... Bueno, resumint que hem estat molta estona en tensió, les butaques han ajudat molt a ficar-nos dins de la història, dins de la pel·lícula, i hem acabat molt contents, la veritat. Molt contents. Recomanadíssima. Jo crec que és la... Aneu-la a veure, perquè la trama ho mereix moltíssim. Realment les sensacions han sigut molt bones, així que us recomanem moltíssim que aneu ja als cinemes a veure aquesta pel·lícula en català, perquè estic, segur, convençudíssim que no us defraudarà i això també, doneu suport al cinema en català i en els pròxims anys ens continuem important pel·lícules perquè realment aquesta sèrie s'ho mereix i bé, si aneu a veure la pel·lícula deixeu-nos en els comentaris el que us sembla, comentem si ens ha agradat, si no, però segur que sí i què n'opineu. I per part nostra això seria tot, el missatge és clar, aneu a veure la pel·lícula perquè és que ho val moltíssim, ho gaudireu moltíssim, estic segur, així que aneu a veure, doneu suport a Detectiu Conan en català. I bé, si us agrada aquest vídeo, doncs doneu-li un bon m'agrada, subscriu-vos al canal, comenteu-nos què us ha semblat la pel·lícula si l'heu vista, o qualsevol comentari que tingueu o pregunta, i us respondrem amb molt de gust. Així que, sense res més a dir, ens veiem en un pròxim vídeo.